Molt bona tarda a tothom. Nosaltres ens trobem aquí a l'Estany de Banyoles, al lloc on serà l'arribada de Ses Majestats als Reis d'Orient. En aquest reportatge voldrem veure i voldrem saber com es viu la cavalcada en aquest municipi. Com heu viscut, com esteu visquent aquesta diada de la cavalcada? Molt intensa, molts de nens, sí, molta alegria. Vull preparar-ho tot, moltes coses. Ha sigut molt dur el viatge. Sí. Molt dur però molt maco al mateix temps. Sí, molta il·lusió. Molta il·lusió veure els nens, les cares dels nens, que els hi portem regals. Què fareu una miqueta avui? Sortiu d'aquí, després cap on es va? Després d'aquí seguim l'Estany un tros i arribem cap allà al carrer de la Barca, crec. I, bueno, a partir d'allà, no sé, ja anirem veient cap on ens portin tota la cavalgata. Sí. Ens trobem aquí amb la comitiva del Rei Blanc. Quina és la vostra funció d'avui? Acompanyar el rei. I fer feliç els nens. Portar-me'ls de regals aquesta nit. Què han de fer els nens? Bueno, s'han hagut de portar molt bé, no? Els hi heu dit alguna cosa? Quines són les... Bueno, el més important que han de fer els nens aquesta nit? Doncs els nens aquesta nit el que han de fer és anar a dormir ben aviat, esperar amb moltes ganes que arribem i ens trobin després l'endemà al matí casa plena de regals. Passar-s'ho bé, ja està. Ens trobem aquí amb la comitiva del patge del Rei Ros, on donaran molts caramels com aquest. Quins gustos podem trobar de caramels? Ostres, doncs ara mateix, sí, maduixa, taronja, Coca-Cola, tot dolç i no sé, una mica de tot. Suposo que heu preparat molts regals, no? O sigui, com ho porta això el rei? Heu pogut parlar amb ell? Sí, estan tots els regals ja preparats i a punt perquè vingui el rei i té moltes ganes de repartir-los aquesta. Ens trobem aquí amb la comitiva del Rei Negre, on trobem els patges, acompanyants i uns quants nens que ja comencen a arribar. Bones! Hola! Ho teniu tot a punt ja? Bueno, digues sí, esperàvem a gran nit, digues una mica nerviosos, però bé. Aquí hem anat a portar la carta aquest dematí als patges. Aquí hem anat a portar la carta. Sí. Has demanat moltes joguines o què? Sí. Digues, hem demanat un tren. Un tren que fa xucu-xucu-xucu-xucu. Ah, que sí? I un cotxe, digues, i prou, digues, són petits. Bueno, doncs avui a dormir aviat, perquè si no anem a dormir aviat ja saps què passa, que després no venen. Digues sí, digues moltes gràcies. Som-hi? Digues adéu, tira'ls un petó. Ara. Molt bé. Com s'han portat els nens? Us han informat? Teniu molt de carbó? És el millor, s'estan portant fenomenal. Nens molt sincers, ens estan dient la veritat en cada moment. Sí, ens diuen que s'han portat una mica bé. Quasi tots es porten així. Sí, així, així. Que us heu portat així, també. Has vist? I què, teniu molts quilos de caramels preparats? Quilos? Tones. Anem per tones, ja. Ja és que no donem a l'abast. Haurem de portar 4 carros, ja. Estem preparats. I de carbó, com anem de quantitat en aquesta comarca? Aquest any hem reduït una mica el carbó, perquè aquest any hem vist que s'han portat més bé els nens. O sigui que aquest any repartirem algun, però no gaires. No, aquest any s'han portat molt bé els nens de Banyoles, eh que sí? Sí, estem d'acord. Tots som patges. Tots som negres. És molt bon amic nostre, és molt bon amic nostre. No ens han deixat. Sí. Rajoy, no? Sí, l'any que ve potser el deixem venir al nostre país i l'integrarem amb nosaltres perquè és molt bona persona. Adopteu-me, sisplau. Sí. Ens cau molt bé. Potser si els reis són màgics, potser podeu acabar de transformar-lo, no? També. Clar, ho intentarem, però no sé, perquè potser el seu rei també se l'estima molt i el necessita a fer els seus regals i així, que l'ajudi. Però si no, si ens deixen, l'any que ve estarà amb nosaltres.
No, ara aquí estem esperant el rei. Si ets el director, com els has organitzat? Perquè funcioni tot bé. Aquí el director és el rei, llavors nosaltres fem el que ens digui el rei. Llavors cadascú fa una mica més de lliure, però bueno, estem preparats aquí per arribar i esperar el Baltasar, que segur que està ben acomodat aquí dalt. Fantàstic. Els heu muntat vosaltres, els fanalets? Sí. Sí? Amb què els heu fet? Una garrafa i paper de seda. I purpurina daurada. T'has pensat agafar amb els caramels? Quants n'hi queuen aquí? No ho sé. No has provat? No, no ho sé. T'has portat bé, no? Bueno, us heu portat bé, sí? Què heu demanat a la carta dels Reis? Els heu anat a tirar a l'ambaixada o com els heu donat? A l'ambaixada, a la màquina. Quantes joguines heu demanat? Jo, tres. Què has demanat, concretament? Algú de Lego Friends. Que és per fer construccions, no, això? Sí, és algú de Lego. Hola, Nil, que t'has portat bé? T'has portat bé? Quin és el teu rei preferit? Negre. El rei negre? Que us heu portat bé? Sí. Sí? Heu anat a tirar la carta als reis, ahir en els patges, aquest matí o algun dia d'aquests, que estaven allà al monestir, o com ho heu fet? L'hem tirat la carta a la màquina. Molt bé. Quin és el vostre rei preferit? A mi el blanc. El blanc, i tu? El negre. El negre. Què els heu demanat als reis? Els heu demanat moltes coses? Sí. Sí? Ja sabeu què toca, aquesta nit s'ha d'anar a dormir ben aviat perquè si no no porten res, eh? Heu anat a portar la carta amb els patges i tot, amb els nens? Oh, i tant, tot, tot. Que ho hem fet tot, Joel? Ho hem fet tot. Ens hem portat molt bé. Què hem de fer avui a la nit? Dormir. Dormir aviat. Dormir aviat, perquè si no, no passen, eh? Els deixaràs alguna cosa perquè si tenen ganes, si tenen set, a la cuina o així? Sí. I què els hi deixaràs? Te preguntaran a tu també. Ava, coletes... Xampany... Si els hi deixem tant d'alcohol potser s'emborratxaran, no? Bueno, una mica. Una mica. I què els hi demaneu als reis? No ho sé, moltes coses. Bueno, alguna. Nines, cotxes... La pilota de la Lliga. Ah, no se'n recorden. I la Caral també. Què li demanes, Caral, als Reis? Una catetada. Una Frozen. Carai. Una Frozen petita, eh? S'han portat bé per aquí, els nens? Sí, molt bé, molt bé. Cap problema. Sí, sí, tant i tant. Els hi deixaran menjar avui, aquesta nit, eh que sí? Posarem tres plats i begudes, eh que sí? Sí. I a dormir ben aviat, això sí. A dormir ben aviat. Home, clar. Per demà aixecar-nos ben aviat i trobar ple de regals. Home, clar. I les sabates perquè ens deixin caramels. No, jo no ho faig. Jo no ho faig. Malament. Perquè això és a l'estil Papa Noel. Ah. Anireu a la cavalcada després d'aquí? Aportau el fanalet o com agafareu els caramels després? La veritat és que no tinc famalat. Bueno, les butxaques ja serveixen, no? A vegades, eh que sí? O així a la mà. Sí. Els ha fet vosaltres, els fanalets? No, aquest l'ha fet el meu germà. Bueno, però els heu fet així, amb materials reciclats, no? Pel que veig. Sí. Què heu agafat? Una ampolla, paper i una corda. Has comprovat quants caramels t'hi queuen a dins? No ho sé. Ho saps? Molts, no? Suposo. Sí. Sí, tants que puguis. Sí. Per tot l'any? Sí. Sí? Heu anat a portar la carta als Reis vosaltres, als patges, aquest matí, o feia dies ja que els hi havíeu portat? Fa dies. Així sou més previsors que altra gent, no? Sí. Molt bé. Sí. Estava tota plena la carta, hi heu posat moltes joguines, no? No. Què heu demanat? Un dron. Un dron? Sí. Carai. Pugen de nivell, eh? Una mica de xocolata. Hola!
És bona la xocolata? Sí, molt. Sí? És el primer got o és el segon? El primer. Aniràs a buscar més o què? No. No? Ara et quedes ja aquí esperant els Reis, perquè si no, potser es fixen en tu i després no et porten res, no? Sí. Els vas anar a tirar la carta? Bueno, tots vau anar a tirar la carta amb els patges, sí? Sí. A quin rei li vau tirar? No ho sé. El negre. La babandia. El negre. És el que porta més xocolata, eh? Sí. Que sí, eh? Quines joguines els heu demanat en els Reis? Jo li vaig demanar coses, però ja me les han portat menys unes, que és un joc. Uns Reis adelantats, eh? No els hi demanes res més? Sí. I demanes coses només per tu o també per germans, cosins, pares? Molt bé, que trempada. La cavalcada, com ho teniu muntat? Està tot a punt ja? Està tot a punt ja, tot a punt. Esperant, suposo que s'acabi d'amagar el sol i a veure què ens tenen preparat els Reis aquest any. Sabeu que cada any és un misteri, igual que com arriben a totes les cases, i per tant, res, estem a 10 minutets, més o menys, de veure què passa aquesta nit. Per la ciutat, què hem demanat? Ostres, doncs que puguem seguir amb una Banyoles com la que tenim, una Banyoles cuidada, respectada per la seva gent, i esperem doncs, que per la seva gent, pels seus veïns i veïnes, doncs els hi portin els Reis doncs, molt de salut i molta feina, que una cosa pot ajudar l'altra, i que bé, que sigui un any, un 2018, doncs, ple d'esperança, d'il·lusió, i que, escolta, que les coses vagin bé per tothom. I tant! Que sí, Laia, que ens hem portat molt bé. Què hem demanat? Digue'ls-hi. Una coneta patinet. Oh, carai, així pots anar d'una banda a l'altra, eh? Amb això. Sí. Molt bé. Quin és el teu rei preferit? Encara no té molt clar, em sembla. Encara no? No. Bueno, tots tres serveixen, eh, que sí? Sí. Bueno, molt bé, moltes gràcies. A vosaltres. És el primer any que arribo. Estic molt nerviós perquè ha vingut molta gent, hi ha molts nens i nenes, tots molt ben preparats, i és molta pressió, això. De fet, vinc amb tots els meus ajudants i les meves ajudantes, els cantaires que canten cançons per animar, perquè és que aquesta espera s'està fent molt llarga. Teniu un repertori de cançons fet? Sí, sí, nosaltres hem assajat molt per aquest dia, perquè tothom pugui acompanyar-nos, hem triat unes cançons que cantem, i esperem que els nens i les nenes ens puguin acompanyar mentre esperem que arribin els Reis. Thank you.
Lindo. Hola. Aquesta meravellosa arribada! Sí! A veure com sortirà, estic ben nerviosa! I aquesta companya, la Patxa Laura, que ens ajudarà amb la llengua de signes, perquè tothom pugui entendre el que diem! Tothom, tothom, tothom! Un aplaudiment per ella! Thank you.
Rei negre,
Baltasar. Benvinguts a la ciutat de Banyoles. Ja els tenim aquí, els tres reis de l'Orient. Contents, no? Perquè l'arribada del rei sempre és una festa de la mainada i amb la mainada s'hi afegeixen també els més joves, s'hi afegeixen els pares, els avis i per tant hi ha un munt de gent esperant els reis, no? Per tant, és aquesta festa màgica que a tots ens agrada i per tant estem contents. A Banyoles han tornat ja per segon any a arribar a l'Estany, que és el que tocava. Si tenim l'Estany és arribar per l'Estany cap al centre de la ciutat i, bueno, acabarem a l'Ajuntament, en el qual els demanarem als reis que pensin en tothom, que pensin en els més petits, que es pensin en els més grans, que pensin en els que estan a casa, que no han pogut sortir, que pensin en els que estan en una residència, que pensin en els que estan al llit malalts, que pensin en els que estan a la clínica, per tant, que pensin en tota la ciutat. Agrair també agrair també a la gent que ha pogut i les entitats que han volgut que tothom tingui un regal i que, per tant, també així garantim que tota la ciutat, tothom té un regal aquesta diada i alhora també demanar-li, doncs, prosperitat pel nostre poble, per la nostra ciutat, per casa nostra i també pel país, sobretot, normalitat. Puja, que ens la llegirem una mica. Puja, a veure. La podem obrir, eh? A poc, a poc, a poc.
esperant aquí els Reis, no? Ja ho tenim tot a punt o què? Sí, sí. Sí, sí, hem entregat la carta als patges. Sí, ho hem fet tot. Hem cantat, hem entregat la carta. Ens hem portat bé? Sí. I aquest fanalet l'has fet tu? Sí. Amb què l'has fet? Amb goma eva de purpurina. Home, brilla molt, eh? Jo crec que ja el veuran. Crec que l'emplenaran de caramels fins a dalt. Vols dir que t'hi cabran a casa? Sí. Sí? Quin és el teu rei preferit? El rei gros. El rei gros. I ja saps què toca, no, avui? Anar a dormir aviat, eh? Perquè si no, no passen els Reis a casa. Els deixaràs alguna cosa a punt? Per què els deixareu alguna cosa? Sí. Sí? Camells, les cabres, el I que beure, vingui. Beure i força galetes. Beure. Sí, força beure. No que rin. Sí. Eh? No, no, qual no. Beure aigua, no m'he dit prou, eh? Patge Dolç, com va? Molt bé! Estem repartint molts de caramels i molta il·lusió. Avui tots els nens a dormir aviat, eh? Què? Es porten bé o què? Sí. S'estan comportant... Hi ha de tot, eh? Hi ha de tot, eh? Però sí, sí, generalment molt bé. Molt bé, estic molt content. I la comitiva què? S'està portant bé o què? És el primer any que estan aquí, no? Aquests d'aquí davant? Sí, aquests nois ens acompanyen perquè canten. Cançons de Nadal típiques, cançons dels Reis... Molt bé, home, sí? No veus tota la gent. Digueu-los hola als de la tele. Hola! Ai. Què? Què tal? Home, bé, estem una mica enfeinats. Veniu, veniu, veniu. Mussi, mussi. Ara pla. Ara sí. Ai, la tele no. Un moment, vaig ben pentinat. Sí, sí, vas molt ben pentinat. A veure. Hola. Jo crec que ara ja han arribat els Reis. Sí. La gent està entregadíssima. No hi ha res que pugui anar malament. El millor poble és el de Banyoles, eh? Sí, per fer una cabalgada és a Banyoles, eh? El millor lloc. Ens encanta. Tenim foc, tenim caramels, tenim gent que toca, tenim gent que balla, tenim gent de tot. És meravellós, ens encanta fer cabalgades. Ai, ai, ai. La sorpresa nova que ens has preparat avui a l'estany, déu-n'hi-do, eh? Molt sí, bé, no? Portàvem molts dies treballant-hi, eh? I estava molt nerviós perquè hi havia una cosa que hi havia per fallar una mica, però... No ens ho va dir, eh? No ens va voler explicar res. Res. Si ho hagués explicat, ja no seria una sorpresa. Correcte, també és clar. I algú potser t'hagués copiat. Ah, bueno, però estanys és difícil de copiar, eh? Sí, sí, clar. Thank you.
Una cançó amb tota la meva comparça. I tant. Va, quina cantem? Va bé? Sí, i tant. Amb la llum del fanalet, que aquí hi ha molts fanalets. Sí? Amb la llum del fanalet, un, dos. Amb la llum del fanalet, jo vine a esperar els nenets. Vull que portin moltes coses, pau i joia a tots els nens. Amb la llum del fanalet, jo vine a esperar els nenets. Vull que portin moltes coses, pau i joia a tots els nens. Quina fosca nit, ai, quin fred que em fa. Tot està dormint, ja sento arribar. Amb la llum del fanalet, jo aniré a esperar els nenets. Vull que portin moltes coses, pau i joia a tots els nens. Amb la llum del fanalet, jo aniré a esperar els nenets. Vull que portin moltes coses, pau i joia a tots els nens. Moltes gràcies, ho heu fet molt bé. Moltes gràcies. Moment que ses majestats pugen a l'escenari i és el moment que els rebem
amb un fort...
Joan ens ha dit aquestes paraules, que aquest any li ho tornem a ser fidels a la cita de Palau de Revardit. Doncs hem pensat que valia la pena de poder-nos una estona per saludar-vos, per donar-vos aquesta fantàstica benvinguda. Estan molt contents les cançons que els heu cantat. No us oblideu de deixar una mica de menjar i aigua pels nostres cavalls, que estan molt cansats i tenen molta set i gana. I demà... Gabrielo sense cervellum, retiratis a fum fum, antisistema. Ni pressionatis, ni exilatis. Libertatis.